primeres paraules primer són d'agraïment per poder avui compartir amb vostès unes reflexions. Segurament avui no faré allò que hauria de fer, ho intentaré, i és que els polítics hem de parlar menys i escoltar més. Jo avui sí que els hi traslladaré unes reflexions a veu alta, intentant respondre allò que vostès m'han posat sobre la taula, però com molt bé deia el senyor Rosillo, avui l'interessant serà el debat i per tant aquelles qüestions que tinguin vostès a bé comentar-me, aquelles respostes que els hi pugui donar i aquelles que no els hi pugui donar i que em portin a mi a fer una reflexió de per què no els hi puc donar. També som molt conscients que perquè un país sigui competitiu la seva administració ha de ser competitiva. Per tant, una cosa ha d'anar lligada amb una